Us estic veient. Hola, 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 hola. Benvinguts i benvingudes al Colador, un espai on farem entrevistes i tertúlies per colar-nos de veritat a les vostres pantalles, a les vostres cases i, per què no, als vostres cors. A vegades, creure en alguna cosa, encara que no sàpigues què és, sempre és important. Slurmf, espavila! Espavila! A veure, una cosa, jo tindria no hit feta si no fos per la Copa Poké. La tanga no és un tongo, la tanga és una rumba, la rumba del mango. Visca! Mare de Déu, que guai, ens estem dutxant amb aigua calenta. És a dir, que m'encarrego d'estudiar i Carquinyolis! Posem-nos en situació, truquen des de TV3. Hola, mira que contem amb el vostre contingut i ens agradaria que féssiu un vídeo cantant Gorenje. A l'igual no corre. Ei, què tal? Benvinguts a aquesta sessió de música. Benvinguts a Encén Xerra Massa. Avui sentireu unes cançons i una música que us petaran al cap. Benvinguts al show de la ràdio. Benvinguts a Encén Xerra Massa. We'll find your mama together.